Després de les greus afectacions d'ahir per aquesta tempesta, les riuades que van haver-hi i els danys materials que es van provocar especialment als municipis d'Alcanar, d'Ulldecona i de la Ràpita, avui he tingut l'oportunitat de fer una trobada amb els cossos d'emergència que han participat en aquestes tasques per atendre en el primer moment totes les persones afectades i també els municipis afectats, per agrair-los la tasca i per lamentar els danys materials, però també per manifestar doncs, l'agraïment a tota l'actuació ràpida dels cossos d'emergència que ha pogut, doncs, amb tota la informació que tenim a hores d'ara, doncs, no haver de lamentar danys personals que la virulència i la concentració de pluja en molt poc temps, en molts pocs minuts, doncs, hagués pogut provocar. Per tant, el primer missatge és de suport a totes les persones afectades, als municipis afectats i, per tant, la trobada amb els dos alcaldes i l'alcaldessa i d'agraïment als cossos d'emergència que han estat treballant, també les policies locals, les brigades municipals i tots els veïns i veïnes que de forma voluntària han estat ajudant els seus conciutadans també. Per tant, l'agraïment al cos de bombers, al cos de Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, agents rurals, el SEM i també doncs, a les policies locals i les brigades municipals. A partir d'aquí ara és el moment de l'avaluació de danys, restaurar la normalitat, tenim serveis públics que s'han de posar en marxa, el que són les vies de comunicació més importants ja estan doncs, operatives, però queden molts camins, molts carrers de molts pobles que caldrà actuar-hi. I a partir d'aquí toca fer l'avaluació de danys. Aquesta avaluació de danys la farem conjunta amb els ajuntaments i començarem a posar en marxa les mesures per restaurar la normalitat el més aviat possible. Hi ha una part doncs, que aviment de danys privats que hauran de cobrir les asseguradores, hi haurà una part que evidentment des del govern també ajudarem i evidentment doncs, valorarem la possibilitat de demanar la declaració d'emergència de protecció civil o que abans se'n doncs, deia declaració de zona catastròfica. Això s'avaluarà en funció doncs, també dels danys per poder doncs, millorar el que són les ajudes per als municipis afectats. Malauradament, plou sobre mullat en un territori en què s'ha vist afectats per molts fenòmens d'aquesta naturalesa de forma molt intensa en els darrers anys. Fa 3 anys, l'octubre de fa 3 anys, doncs, també patíem uns aiguats molt forts precisament en aquesta mateixa zona, a tots els pobles que estan a la falda de la Serra del Montsià, i avui doncs, veiem com s'ha repetit aquest fenomen, però també doncs, el temporal Glòria, on anant una mica més lluny, però també a les comarques de l'Ebre, l'afectació dels incendis de la Ribera d'Ebre del 2019 i l'afectació del Filomena. Per tant, estem davant de fenòmens climàtics intensos que es van repetint i més enllà de les actuacions d'emergència, que són molt importants, doncs calen també actuacions de caràcter estructural perquè hi hagi molta més resiliència i capacitat doncs, de resistir fenòmens com aquests que malauradament es seguiran produint i per tant també en aquest sentit les mesures que prendrà el govern de suport als municipis afectats tindran en compte això. I ho hem treballat amb els alcaldes i l'alcaldessa i per tant posar en marxa aquest suport el més aviat possible. El nostre compromís és treballar conjuntament amb els alcaldes i l'alcaldessa dels municipis afectats el que han de ser les bases d'aquestes ajudes. L'alcalde de la Ràpita deia oportunament no parlem de subvencions, parlem d'ajudes, perquè aquí no es tracta d'ajudar alguna cosa que ja s'està fent, sinó de contribuir a restaurar una situació doncs, provocada precisament per aquest temporal. Treballarem conjuntament les bases, també evidentment doncs, si finalment es declara zona afectada per una emergència de protecció civil, que anteriorment se'n deia declaració de zona catastròfica, això també comporta uns recursos, i també vull agrair doncs, la presència avui de la presidenta de la Diputació de Tarragona per també doncs, posar a disposició el que són els programes d'actuació de la Diputació de Tarragona. Hem de posar-ho en marxa, tenim l'aprenentatge del 2018, també de les qüestions que cal millorar en aquest sentit, i ho tenim molt present per treballar-ho conjuntament. Jo vull destacar l'agraïment a totes les actuacions durant l'emergència de tots els operatius. Gràcies a aquesta actuació no hem de lamentar danys personals. Ahir es va rescatar persones de dins de cotxes, persones que se les estaven portant la riuada i en bona part d'això doncs, ho van fer alguns
doncs, dels professionals que ens han acompanyat durant el dia d'avui i tants d'altres, i per tant aquest agraïment. Ahir ens vam trobar una precipitació molt forta, molt intensa, que els models amb els quals treballem, tant el govern català com també els models que tenim d'àmbit espanyol com d'àmbit europeu, ni tampoc els que són els models de prevenció d'aquest tipus d'àmbit privat, que està, doncs, que també doncs, tenim servei a la Generalitat i que, per exemple, és el que fan servir les companyies elèctriques, doncs a cap d'aquests preveia una intensitat d'aquestes característiques i, per tant, ha estat un fenomen molt concret que no posa en qüestió el sistema d'alertes que tenim previst i que ha funcionat bé les altres vegades. En aquest cas, doncs, es va produir aquest canvi molt precipitat, en molt pocs moments i que, per tant, va obligar doncs, a fer l'alerta doncs, un cop quan ja s'estava produint i que per tant era més per pal·liar els efectes i per prevenir que no pas per poder fer una preparació amb molt de temps. Les imatges són colpidores, difícils de digerir. A més, quan surt el sol se veu tot més clarament i l'impacte emocional ha estat molt gros. Jo sí que vull ficar de relleu que és importantíssim no caure en la desesperació, en el desànim, que ara ens hem de mantenir ferms, sobretot lluitar i aquesta fermesa que ens caracteritza la gent de les Terres de l'Ebre, els canareus i les canareves. Però això sí, no ho podem fer tots sols. Això no ho podem fer tots sols. Jo penso que el que ha passat al Canà és una qüestió de país, perquè al final és quelcom més global, no? La conseqüència, la causa, perdó, de tot això és el context climàtic en el que ens trobem i una deficient ordenació urbanística que ve de molt més enllà, és a dir, dels plans urbanístics antics que també s'haurà d'estudiar, no? Perquè estan situats al mig de canals, de lleres, de barrancs, que s'han de netejar i que tot això s'haurà de valorar perquè això no torni a passar. Per tant, aquesta és la valoració final. Conclusions, necessitem l'ajuda dels organismes supramunicipals i sobretot que aquestes ajudes econòmiques arriben de forma ràpida i que no ens torni a passar el mateix que el 2018. Bé, el que ens preocupa més en aquests moments són diferents equipaments municipals, com és la Casa de la Vila, el Museu de la Mar de l'Ebre i l'Auditori Municipal, a part d'afectacions que hem tingut a la via pública també, al passeig marítim hem tingut un esborany, diguéssim, i per altra part també el fet de les propietats privades, és a dir, necessitem que les administracions, a part de que ens ajuden a les administracions locals, tinguin en compte també les necessitats dels privats, les necessitats de les comunitats de veïns, dels propietaris de vivendes que s'han vist afectats per aquesta temporada extraordinari, però que malauradament al nostre territori, als nostres municipis, ja comença a ser ordinari, perquè vam patir els aiguats del 2018, vam patir el Glòria del gener del 2019 i ara hem patit els aiguats del setembre d'este 2021. Per tant, el que necessitem això, necessitem que les administracions supramunicipals mos ajuden, no mos subvencionen, és a dir, mos ajuden, mos donen, diguéssim, ajuts directes per a subsanar els desperfectes ocasionats per aquestes catàstrofes, perquè una subvenció és allò que t'ajuden a cofinançar un projecte, i aquí no necessitem cofinançament, necessitem ajuts per a restablir la normalitat als nostres pobles. La nostra petició, evidentment, ha sigut, a més del suport necessari per a resoldre aquestes incidències que encara tenim a hores d'ara, és la gestió de la postemergència, podríem dir, a l'hora dels recursos que han d'arribar per a fer les inversions necessàries en camins, sobretot al nostre terme municipal, molt afectats. Ja tenim l'experiència dels aiguats del 2018, que no va funcionar com havia de funcionar, i per tant el que reclamem ara és que els diners arriben directament als ajuntaments
arrendaments per a poder fer les inversions necessàries, garantir l'entrada dels pagesos a les seues finques i sobretot evitar que torni a passar en un futur. I el que han ficat damunt de la taula el president, i hem rebut, la veritat, una molt bona resposta, tant del president com del conseller, són dues coses. La primera, que en el cas de les ajudes, en casos com el que ha passat estos dies al Montsià, les ajudes siguin al 100%, perquè és evident que els municipis no tenen capacitat de ficar el 50% del mal que ens acaba fent una situació d'un aiguat com el que va passar, per exemple, ahir a Alcanar. I segona, la interpretació, és a dir, no té sentit que hi hagi uns recursos finalistes que t'arriben de l'Estat i que aquí féssim una interpretació per part de la Generalitat, com va passar del 2018 o el 2020, en el qual haurem d'acabar tornant recursos a l'Estat. Per tant, que es faci una reinterpretació d'aquestes bases correcta, que es treballi ben bé per assegurar que el 100% dels recursos que tenim arribin a solucionar els danys que s'han fet. I l'altra cosa que han ficat damunt de la taula, i això anava més al conseller Joan Ignasi Elena, era el fet de seguir dotant de recursos, en aquest cas, els cossos d'emergència. Ahir es va demostrar que si alguna cosa positiva va haver, va ser la ràpida resposta dels bombers i dels cossos de seguretat. Per tant, si tenim recursos i els tenim ben dotats, garantim també una bona resposta davant d'aquestes situacions. Això és algo que ja vam reclamar en el conseller anterior, la dotació del parc de bombers, en el cas del Montsià, d'Ulldecona i d'Amposta, la millora de les dotacions, que durant molt de temps havien anat baixant de personal i de recursos, i també en el desplegament del nou pla d'interior de bombers també s'han compromès a dotar i a millorar els recursos que es fiquen. Bé, la Diputació ja sabeu que és una administració supramunicipal, el destinatari principal són els ajuntaments i per tant estem molt especialitzats en garantir aquests ajuts als ajuntaments el més àgil possible i tenim un contacte molt directe, molt estret també entre el nostre personal tècnic i el seu personal tècnic i aquesta és una de les característiques de la Diputació. Sí.